perquè t'estima molta gent. Però aquesta és la que més, d'acord? Estàs preparat? La persona que més t'estima és... T'estima aquesta persona? I tu l'estimes amb ella? I la cuidaràs? L'ajudaràs a que no es posi trist? A que vegi les coses positives? Sí? Estàs d'acord que he triat bé la foto? Sí? Doncs creu en ella, val? Digue-li, ei, ens veiem ara. D'aquí no res. Molt bé. Sí, a la Dani.